El 20 de gener es va fer la presentació dels viatges d'autor que Arquionet farà durant aquest 2014. L'espai triat ha estat el restaurant barceloní Mesopotàmia, al carrer Verdi. Arquionet és una empresa de serveis culturals especialitzada en la divulgació de l'art i la cultura de les grans civilitzacions de la història i de l'actualitat. Els anomenats viatges d'autor són un conjunt de viatges culturals i arqueològics que compten amb la guia d'especialistes en el tema que tracten i el país on es fa. Entre les destinacions d'aquest any, destaquem Iran, un país que s'està obrint al món, Escòcia, terra de llegendes artúriques i bressol del cristianisme celta dels segles VI i VII, i Etiòpia, terra multicultural i d'origen de la humanitat.